El búnquer. ...1679, algun lloc del sud de França. Et perdono aquesta imprecisió geogràfica, perquè m'agrada que sigui el 1679, és molt d'hora per tenir guillotines i caps tallats. I tens estic raó. De la Revolució Francesa. Ui, mira, ahir deies dels samurais, jo sí. Estic dels samurais i de la, de la Revolució Francesa. No en fem més, ja. No. A partir d'ara, només catalans. Passem un burofax a guió i sí. Direcció. Vale. I no ens neguem a parlar més de samurais i de Revolució Francesa. Només volem fer biografies de catalans i de... desgraciats. La història d'avui passa abans de la Revolució Francesa. Si la Revolució va començar l'any 1789, això ho vam fer molt bé de cara als que estudiem després, perquè et queda de seguida aquest número. Aquest número està molt bé. Perquè 789. Quan hagueu de fer alguna cosa en plan històric, sí, que dius això... Sí. El 2017, per què no va anar bé? Perquè és de mal recordar. És de molt mal recordar el 2017. Ho haguéssim esperat el 2020, hagués anat, pam. Hagués anat bé. Com números una seda. Rodons. Números rodons. Coses històriques, números rodons. Nosaltres ens situem al 1679, exactament 110 anys abans de la Revolució Francesa. Salut, què li ha passat a aquesta noia? Estàs bé? Vale, vale. Penseu que en aquesta època tot just s'estan posant les primeres pedres del Palau de Versalles, un palau que, de tota manera, ens queda molt lluny. Nosaltres ens situem al migdia francès. Le midi. Le midi. Allà, una jove parella de camperols morts de fam acaben de tenir el seu primer fill. Oi, tal? Tio, com brama, nano. Home, és pobre. Ha nascut en George. Sempre és el mateix efecte de so, però sí. Fixa't tu que li dones... Tu li dones aquell embolcall de la història i et sona diferent, eh? Sí, sí, sí. Ho van estudiar els russos. Què van estudiar? Com ploraven els nens? No, que tu podies posar la mateixa imatge amb una música diferent o amb una imatge de l'any darrer i et canviava això. Això vas estudiar-ho a la universitat. A cinema, sí, ho vaig estudiar. Efecte Kuleshov. Sí, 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 això ens ho va explicar l'Esteve Riambau. L'Esteve Riambau. Però va ser que van ficar cinema els dimecres a les 2 del migdia. I, buf, després de dinar. Abans, una gana i uns cops de cap. Buf, uf, uf. En fi, ha nascut en George, que és una criatura a la mar de bufona i amb una mirada pura i brillant que impressiona una mica. Resulta que el nano ha sortit amb ulls molt grossos. Què vols dir? Bueno, uns ulls més grossos de lo normal. Ah! Monstre! El niño búho! Búho? No. El niño, que no sé si és pitjor el niño búho o el niño cantant de búhos. Sí. Que et surti un nen amb aquells cabells llargs. Curiós. No és cap monstre, el nostre protagonista. Al contrari, és un nen molt bonic. Ah. Simplement té els ulls grossos i molt blaus. Que bé, no? Sí. És curiós que ni la mare ni el pare comparteixin aquest tret físic. Ni tenen els ulls grossos, ni els tenen blaus. Ep. Per això el seu pare de seguida comença a tenir els seus dubtes. Pensa que la dona li ha fotut el salt amb algú altre. Un altre home que deu tenir els ulls molt grossos. Escolta, Mercè, hi ha alguna cosa que m'hagis de dir del nano? No, jo no sé de què me parles, jo. Jo estic guaita. No veus que té els ulls, aquests ulls que té, que iguals que el del veí, aquell que fa crossfit? No. Jo vols dir que no? No. Ah, bueno. No me sona de res, jo, no sé. Ara... No, ja està. No, és allò que se salta una generació. Sí que ho tenen, ulls això. Blaus, és veritat. Passa. Després d'unes quantes enganxades, la mare i el pare decideixen enterrar aquest tema de conversa. Seguiran com un matrimoni unit. Per solucionar-ho, unes quantes criatures més. Sí! I tant. A veure si ara surten amb els ulls normals. Va tan bé. I va tan bé Nottingham Fields, que es veu que... ens hem de treure l'estigma aquest de dir que la gent no tingui fills, perquè ens estan picant la cresta. Bueno, només és una persona. Però n'hi ha una a Twitter que està ben encegat amb això. Que cada vegada que ens sent dir que no tingueu tants fills, s'atabala. S'atabala perquè creu que el planeta s'acabarà l'espècie humana. L'espècie humana desapareixerà el català per culpa nostra. Noi? Per dir-ho per la ràdio. També que els catalans tinguin fills no vol dir que aquests fills hagin de parlar català estrictament, eh? Això no t'ho assegura ningú, no, eh? No. Perquè si a mi m'ho asseguren, en tinc 15, eh? Sí. Bueno, no ho sé jo, què dir-te, eh? Bé, centrem-nos en George, que és el dels ulls grossos. Es diu George, sí, va. Vinga, en George dels ulls grossos. Amb els temps s'ha convertit en un noi alt i fort, ben espavilat. Com que a casa estan ben escurats i no li poden pagar l'escola, en George aprèn a llegir i escriure pel seu compte. Tota una proesa al segle XVII, eh? Però sí, cuidado.
En George també demostra una gran capacitat d'imaginació. Sempre explica rondalles que ell mateix s'inventa. Els altres nens del poble estan encantats amb les històries fantàstiques que explica. També si t'ho explica un tio amb els ulls grossos... Sí! També fa més... Dius, hòstia, què passarà amb aquest tio, eh? Tothom se l'escolta i riuen sense parar. Que fa una mica de stand-up. Bueno, com una mica de monòlegs, sí, més o menys. Però els dies feliços de la seva infància estan a punt d'arribar al final. Ai. Aviat els seus pares li diuen que ja és prou grandet per treballar. Que això de fer el gandul amb els llibres de text que llegeix s'ha acabat. Ostres. Ara ja té 11 anys i toca doblegar l'espinada per ajudar a casa. És que on te'n va amb 11 anys? S'estava dormint, eh? Nano. Tot el dia llegint amb 11 anys. Per l'amor de Déu. Però tu què t'has pensat? Ves a pencar. En George, això de treballar la terra no li agrada gaire. Amb només 11 anys decideix guanyar-se la vida d'una forma molt poc honrada. Ai, Déu, no, que se fa criptobró. No del tot. O se'n va vendre air fryers. No. Ell també és un delinqüent com els que venen air fryers. La gent està caient. Sí, la gent està caient en la... Anava a dir estafa, no sabem del cert que sigui una estafa. És una estafa. Oh! És una estafa piramidal, perquè per tal com et parlen, són gent d'una secta. Has provat que queden exactament iguals? No, exactament iguals no. No. Compartela perquè és que són... No. No, vostè si vostè vol llançar la seva vida... Per la finestra? Llenci-la, però deixi'm a mi menjar les meves patates fregides. Les has tastat, les fregides per air fryer? I tant que les he tastat. I què? I bona merda. És que... La gent cosa, que diu que són iguales és que no ha tastat mai patates bones. És que no, clar, és que a veure, si nosaltres ens les estem queden jugant... Queden iguales que quines, aviam. Perquè com les feia vostè amb la d'oli? Jo no ho he vist. Hi ha gent que no sap fer patates fregides, clar, clar, perquè no és pas fàcil. No, no, si vostè amb la fregidora d'oli li quedaven una merda, pues sí, amb la merda de l'air fryer li queden iguals, evidentment. Un dia vaig veure un paio que feia patates fregides i les tirava quan l'oli encara no estava calent. Ui. I estava... Vaig entrar a la cuina i vaig dir, i aquesta sopa què és? Què és això? Què estàs fent aquí? Bueno, patates fregides. Tu no n'has fet mai, desgraciat. No n'has fet mai de patates fregides. Sí, que el tanto. I si nosaltres, els valents, ens estem jugant a pillar un càncer de tres parells de collons per menjar patates fregides amb oli, no ens vingueu a dir que és el mateix i que és molt sa això que esteu fent vosaltres. El dia que vingui algú i m'aporti unes patates fetes amb air fryer, com les que fa el meu pare amb la fregidora... Ara! Aleshores, aquell tio, bueno... Li faig un petó a la boca. Bueno, el que... No, li compro... El que calgui. Sí, el que calgui, el que calgui. En fi, no sé per què parlem d'air fryers, ara. Perquè en George... M'has dit que en George s'ha agafat una feina de delinqüent. Ah, sí. No sabem quina és. Ell també roba, però ho fa directament anant al mercat i robant a les parades del mercat. Ah, però home, no passa res. No. És com l'Aladín, també robava per subsistir. En George se'n va al mercat del poble i quan la gent es distreu els hi roba la vianda. Al cap d'uns mesos els paradistes ja el tenen calat i decideixen fotre-li una pallissa. I una... Ostres, ha sonat a canya seca, eh? És el nano que ens roba les patates. I una tunda d'uns paradistes no t'hi vulguis trobar, eh? Cuidado. En George n'ha sortit ben escaldat. Ha vist que robar surt massa car i que t'hi pot anar la vida. Ara decideix intentar estafar la gent en lloc de robar-los-hi. Creu que és una forma menys perillosa. Molt millor. Sí, és molt millor. En George ho té tot pensat. Es disfressa amb la roba que troba per casa, va al mercat i es fa passar pel fill d'un noble. Aviam. Aleshores explica als venedors una història sobre com ha arribat fins aquí i com una colla de bandits li han robat la bossa d'or que portava. Ai. Els paradistes de seguida veuen que aquell marrec no és fill de cap noble. Però en George explica la història amb tanta gràcia que decideixen donar-li almoina. Oh, mira. Té salero, eh? Sí. ¿Qué pasa que me han robado, Guillo? Es que... Que vengo de Kevin. Estaba allí. Es que... Me han quitado el oro. Un tío així de seguida t'ha comprat, eh? Saps que és mentida, però com que fa gràcia li fots... Mira, va, un euro. En George explica la seva història inventada amb grans dosis d'humor i la gent es fot un pet de riure. És que si et dediques a l'humor, al final és el que... Sí. Fas quatre acudits a canvi de menjar. Ja és que ens dediquem a això. Ara mateix... Estem fent això. No per res més. És una feina com una altra, eh? Passen els anys i en George li encanta interpretar aquells papers. Ara que ja té 18 anys i la gent se'l pren una mica més seriosament, decideix fer una gran actuació, a veure com li va la cosa. Va fins al poble del costat, es planta al mig del mercat i puja dalt d'una bota de vi. Des d'allà dalt, crida l'atenció de tothom i els diu que ha d'anunciar una cosa molt important.
Val? Aquí! ¿Quiere decir algo? ¿Qué va a decir algo? La gent, al segle XVII, era més fàcil de sorprendre. Sí, sí, clar. Se ha subido a la bota de vino, ¿qué pasa? Va a decir algo importante. Es del pueblo de al lado. Carai, quants datos dona aquest noi, no? El tio explica que és un irlandès que està estudiant teologia i que es troba en un viatge de peregrinació cap a Roma. De moment té tota la meva atenció. Aviam. Que hable! Deixa-le que hable! En George diu el de sempre, que uns atracadors li han robat la bossa amb els diners que duia, que necessita diners per continuar el viatge. Ui, aquí ja m'ha perdut. Ja fa rato que he marxat. Espera. Ah? Perquè ve el ganxo al final. Els hi diu que si li donen diners, quan sigui a Roma, a davant del papa, li demanarà una oració per tothom que l'hagi ajudat. Ep! És a dir, a canvi d'unes quantes monedes, tu pots tenir una oració personalitzada del Sant Pare de Roma, eh? Ben jugat, jo. Home, jo li dono almoina, eh? Home, i tant. Una oració personalitzada del papa? Clar. Al segle XVII, que ho farà i no te n'enteraràs. No te n'enteraràs mai. Home, i tant que els hi dono. És perfecte. Si a mi ja em fa il·lusió quan algú va a Montserrat i m'encén un ciri. Sí, home. Collons, si quan eres del Super 3 el dia del teu aniversari passava el nom allà tot hòstia i et quedaves calent com una moto. Et passava tot, hòstia. Quants súpers hi havia a Catalunya? Bueno, tots els nens. Tots els nens de Catalunya eren del Super 3. Allò fotia una il·lusió de Déu. En aquell moment, es va començar a perdre la identitat catalana. Sí, senyor. La gent del mercat embogeix i li comença a donar monedes. Una oració per mi madre! Escolti, què diu vostè? Aquell vespre, en George torna a casa carregat de monedes i de menjar que li han donat. Fins i tot li han donat una gallina. Tu. Escolta, això són molts calés, Home, els seus pares no saben d'on ha tret tot allò, però tampoc pensen fer cap pregunta. Són tan pobres que val més callar i acceptar el menjar que els hi porta el seu fill. No diguis res, Josep. No sé d'on t'ho ha tret. Ha portat una gallina, no preguntis. No preguntis. Al cap d'una setmana, en George torna a sortir al carrer disfressat de japonès. Ai, ha passat molt barata aquesta frase, Aquí m'ha faltat un cop d'atenció, perquè un japonès... O sigui, som... Segle XVII a França, Segle XVII a França. La gent no sap que existeix Japó. Mira, el problema és que tota la gent del mercat l'acaba reconeixent. Ai! Aquest japonès, vols dir que no és l'estudiant irlandès de la setmana passada? Mare que el va parir. En George es guanya una bona pallissa. Nano. Aquest nano acabarà amb una cadira de rodes? Mira, és que ha comès un error bàsic. No, home, repetir el mateix públic. Ostres, noi! No, home, has d'anar a un altre puesto. La identitat del japonès era bona, però has de canviar de poble, has de canviar de públic. L'endemà es planta un altre mercat, aquest cop a la gran ciutat. Comença a explicar que és japonès i que per això té aquells ulls tan rodons i tan blaus. Perdona, a mi no em quadra. No, però estem... Ho estic mirant amb els ulls del segle XXI, poder. És la França del segle XVII. Clar. No han vist un japonès en sa vida. En sa vida. Tenen tots els ulls blaus i grossos. I grossos, sí, que no has vist candy? Ah! Penseu que per ells un japonès és com un extraterrestre. Ningú n'ha vist mai cap. Clar. A la gent li quadra que un japonès sigui alt, ros i amb els ulls blaus. Hasta que parli francès, si m'apures. En George posa una mica d'accent estranger i ja tenim el personatge creat. El nano s'inventa coses increïbles sobre el Japó i tothom l'escolta amb gran interès. Per acabar, com sempre, els diu que uns atracadors li han robat la bossa, la bla bla... Soy de Japó, me ha robado la cartera. Josep, sí que té accent d'allà, sí. Vols dir que no li hauríem de donar una gallina, almenys? No li una gallina al japonès. La resta de la història ja la coneixeu. La gent està encantada d'ajudar aquell pobre japonès. Li donen diners i menjar. Vinga. Una almoina pel japonès! Serà així com el nostre protagonista començarà a treballar d'això, mira, d'explicar mentides sobre el Japó. Tothom es queda bocabadat amb les bestieses que explica. Fins i tot s'inventarà el seu propi cognom. Es posarà un nom que ell creu que sona molt japonès. Es farà dir, atenció, George Salmanazar. Però si sembla armeni o de Córdoba. No, sembla de Sevilla. Sí. És que de veritat. El Salmanazar. Salmanazar. Ui, que japonès que suena. Sí. Bueno, tant li fot amb ell. La gent s'ho passa tot. Ja està, home. El nano guanya prou diners per independitzar-se i per voltar tot França amb les seves històries fantàstiques sobre el Japó.
en Marco Polo va fer el mateix sobre la Xina. Sí, sí, va sí. tornar i va dir... Aviam, no és el mateix, eh? Marco Polo va anar a la Xina de veritat. Sí, no s'ho va inventar. Sí, bueno. Fins i tot va treballar per l'emperador, recordeu. El desgraciat d'en George no ha sortit mai de França. De fet, no sap ni com és un japonès. No, no. Amb els anys, en George se'ns converteix en un home alt i prim, que sempre vesteix molt elegant. Els seus ulls grossos i la seva cabellera rossa li van perfectes per mantenir el seu gran aspecte de japonès. Ha desenvolupat també la seva identitat, que fins i tot ha escrit un llibre d'oracions japoneses i un altre llibre amb l'alfabet japonès. Ai, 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 ai. Tot que... completament inventat. És ben boig. No, no hi ha ningú per contrastar-ho. No hi ha ningú, mira. Ojo al que compra el llibre per aprendre japonès. Aquest és aquest. El que... Aquest té un búnquer, també, eh? I, aquest, i se'n va a Japó. I se'n va a Japó després sí. i... No entenc, no entenc. George, queda visitada a Japó, que estigui bé. Així, oh, mira. On se menja barato? De moment, la mentida li surt bé, però un dia en George coneix un jesuïta que resulta que sí, que ha viatjat de veritat al Japó. Ai, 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 ai. Aquell jesuïta l'enganxa a la primera i li desmunta la farsa. Diu que si en George és japonès, ell és la reina de França. Ja t'han enxampat. Nah, no. Ah, no. Sí. Però mira, el jesuïta s'apiada d'en George. De fet, ha rigut molt al sentir totes aquelles bestieses inventades sobre el Japó. Al final, el jesuïta i en George es fan amics. L'home li recomana que si vol continuar amb la mentida, digui que és de Taiwan i no pas del Japó. L'anima, eh? L'anima a seguir la trola. Taiwan és una illa molt més remota, que segur que ningú coneix. Sona molt més exòtic i no el podran descobrir. Així doncs, en George varia el seu personatge. Ara serà un taiwanès. Per fer-se passar per un habitant d'aquella illa, en George comença a menjar carn crua i vesteix d'una forma molt estrafolària. També començarà a fer tics molt forts amb els ulls i la boca per, segons ell, semblar més exòtic. Més taiwanès? Sí, eh? Sí, has de tenir tics als ulls si ets taiwanès. Si ets taiwanès. O sigui, que en Quim Monzó podria ser taiwanès. Exacte. Perquè, bueno, pels tics i pel menjar carn crua, que també en menja molta, també. En Quim. La part bona de ser un mentider és que pot reciclar les mentides velles. Per exemple, l'alfabet japonès que s'ha inventat també li serveix per fer l'alfabet taiwanès. Val, sí, clar. Home, feina feta. Sí, sí. Segons en George, els japonesos i els taiwanesos parlen igual, però els taiwanesos tenen un accent una mica més fort, més marcat. Ah, vale. Soy de Taiwan. Taiwan. Soy de Taiwan, premo. I espera't, en George publica un llibre anomenat... Va, prou. Descripció històrica i geogràfica de Taiwan. Molt bé. Bravo, George! Això és una meravella. Sí, arriba sí. a casa i dir, vaig escriure un llibre. Jo trobo faltar això, al sí, segle XXI sí, ho trobo faltar. Sí. És que, aquest tipus de genis... Internet ho ha matat tot, sí, això. Sí, ara tothom, no, és mentida. Deixa que deixa duri un rato mentida, la broma. Home. Qui no hi ha fades, és mentida. Anda, deixa ja. Endallà, home. Deixa que la canalla disfruti. Deixa, home. En aquest llibre, tot inventat de dalt a baix, s'hi descriuen les tradicions, els costums, la religió, el vestuari, la flora i la fauna de Taiwan. És que és gros, eh? Fins i tot l'arquitectura, eh? S'atreveix amb l'arquitectura. En George s'ha treballat uns dibuixos molt bonics dels seus temples. Tot està descrit fins l'últim detall. T'imagines que ho encertes? Tu inventes i ho encertes? Xiripa, de puta llet? Mira, els temples són així. Són així. I vas allà... Hòstia, doncs ho eren així. En George és un estafador, però s'ha de reconèixer que té molta imaginació, eh? En Tolkien, del Senyor dels Anells, s'inventava sí. els alfabets i totes les històries, i bé que va tenir èxit, bé que ho va petar, sí, eh? Sí, sí, sí. Igual que en Tolkien, els llibres d'en George també tenen un univers molt complet. Per exemple, segons els llibres que escriu ell, els taiwanesos tenen el costum de passar els estius en coves subterrànies. Oh, carai! Mm. També explica que es dutxen amb aigua destil·lada. Mira, van com la planxa, tu. Els taiwanesos, taiwanès va igual que una planxa. Sí, sí, sí. Per acabar, el llibre explica que el seu déu els demana que cada any sacrifiquin 18.000 nadons. Home, ja que ens hi posem, ja que ens hi posem, anem a fer-ho gros. Home, no? Clar, tu al final has de cridar l'atenció. No, dels... home, no. Què diràs? No, i van, els diumenges van a missa. No, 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 18.000 nadons, tu. Hòstia de Déu. Hòstia, quina piràmide de creixement que té Taiwan. Sí, és loca, sí, sí, no? Sí. I sort que funcionen amb aigua destil·lada, perquè els hi arribes a donar whisky, nano. Al llibre també hi ha dibuixos de la seva vestimenta, uns dibuixos on se'ls veu lluint màscares infantils i uns taparrabos d'allò més humiliants. És un llibre tan extens i tan ple d'informació que quan es publica tothom es pensa que diu la veritat, que és un llibre seriós. El nombre de vendes és enorme.
El llibre és traduït a l'holandès, a l'anglès i a l'alemany. Se'l llegeix tota la noblesa europea i se'n fan més de 7 edicions. És que... I els reis... Ai, ai, Teresa, mira, mira la gent de Taiwan, que són ben bojos. Ai, de veritat. Amb la ximpleria, en George es fa d'or. Ara s'ha traslladat a Anglaterra, això sí. Es gasta tota la seva fortuna anant a cases de barrets i bevent-s'ho tot. És que jo també m'emborratxaria. Si em surt bé aquesta jugada... És que a tu, home, jo m'invento Taiwan en un llibre i et fas milionari... Dic, bueno, vaig a emborratxar-me perquè més gros que això no ho puc fer. Bueno, fins que em pillin, almenys que disfruti. És un home a qui mai li ha agradat treballar i gràcies a les seves mentides i, per què no dir-ho, al seu talent, ha aconseguit una vida de luxe. Diners, fama, sexe amb dones de vida llibertina... Passa els anys enganyant mitja Europa i cremant la seva fortuna fins que un dia... Tarat, tarat, tarat... Què? Quan ja ha arribat a la cinquantena... Què passa? Experimenta per primer cop una sensació nova. El penediment. Home, ara? Les mentides que ha dit són incomptables. S'ha inventat tantes coses que ja barreja ficció i realitat. Per aquest motiu, en George decideix recórrer... a la Bíblia. Ui, això és quan ja ho tens tot perdut, sí, eh? Sí. Si vols fugir de les mentides, la Bíblia és el llibre que recomanen. És el llibre de les respostes. Ah, val. Sempre diuen, trobaràs les respostes a la Bíblia i penses, coi, és que té 1.200 pàgines. Clar, clar. Serà complicat no trobar una frase d'aquelles que no s'entén absolutament res. És que pots, si ho fas relacionar, pots trobar-te com fer uns macarrons, eh? Com hi ha receptes de macarrons a la vida. Si tu llegeixes en diagonal, trobes bueno... El nostre home comença a llegir les Sagrades Escriptures, però d'una forma força peculiar. En George ha decidit llegir-les en hebreu. Que també en sap d'hebreu. Això diu ell. Ah. Quan algú li pregunta què hi posen aquells fulls, ell respon la primera cosa que li passa pel cap. Que el va parir. Continua sent un desvergonyit. El nostre amic ha recaigut, torna a ser el farsant de sempre. És un addicte a dir mentides. No ho ha pogut deixar, eh? No. Amb els mesos, el seu coneixement de l'hebreu, segons ell, ja és tan elevat que decideix escriure una tragicomèdia en hebreu amb versos octosil·làbics. Aquest nano és el millor. És el millor. És un heroi. Ja està, se li reconeix i ja està. Creu de Sant Jordi. Aquesta vegada, però, té prou decència per deixar-ho a mig fer i no publicar-ho mai. Que tu mateix diguis, m'estic passant amb la mentida. Home, és que estàs fent un llibre. Estàs escrivint una tragicomèdia de versos octosil·làbics inventant-te un idioma. És grossa, eh? Que no quadren ni les síl·labes. Clar. En fi... El tio no acaba de publicar l'obra. L'obra no surt mai enlloc. En lloc de dir que no sap hebreu, diu que l'argument no era prou bo, que per això ho ha deixat, que no complia els seus estàndards de qualitat. Saps? He començat a escriure una obra en hebreu, però m'he encallat. El personatge secundari no acaba de ser rodó del tot. Ho deixo. Me'n vaig al prostíbul. Molt bé. El nostre amic arriba a la tercera edat. Ara és un vellet estimat per tothom gràcies al seu sentit de l'humor. Encara sap treure un somriure als seus coneguts amb les seves bestieses inventades. Ell, però, se sent tan penedit pels seus anys d'invencions que canvia de tema cada cop que sent a parlar dels taiwanesos. No vol parlar del tema. No vol parlar ni més de Taiwan, sisplau. No. Per favor, que és un tema que surt normalment en qualsevol conversa. Parles de Taiwan. Torna'ns a explicar lo de l'aigua destil·lada. No, deixi'm estar, senyora. En George mor... L'any 1763, a Londres, mor plàcidament als 84 anys. Deixarà escrit el testament: enterreu-me sense ataúd perquè els cucs no tardin gens a descompondre'm. Carai. Mira, un tio amb sentit de l'humor, a la França del segle XVII. Sí, que no devia ser fàcil. A mi m'ha robat el cor, aquest senyor. A mi també. A mi, jo la gent tan embustera, de veritat. Està molt bé. No fas mal a ningú, eh? Què va, si embusteros n'hi ha igual, ara. Aviam, però... sí. Hòstia, sí que té els ulls grossos. Sí? Tenim un dibuixet? Sí, vols veure'l? Sí. Aquí el teniu, el nostre amic, en la George. La mare que el va parir. En George dels ulls grossos, el mentider, un dels grans mentiders d'Europa. És que hi ha certs trets físics que fan que... Que diguis mentides. Que et fixis, que no puguis apartar la mirada i els ulls grossos d'aquest tio, i mira que és un dibuix, eh? Mira el tenir davant. Clar. Ulls grossos, ulls sortits, fa que t'hi fixis. En fi, George Salmanassar és digne d'entrar al búnquer públic, sí o no? Sí!
Clar que sí, home. La grada, la mentida, home. El desvergonyiment, no? Unanimitat absoluta. Sí. Jo, com que no penso viatjar mai a Taiwan, em creuré que funcionen amb aigua destil·lada. I que cada any sacrifiquen 18.000 nadons. I ja està, tu. I ja està. Fort aplaudiment per George Psalmanazar, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell... M'agrada aquest home! A veure, s'ha de dir que el públic ha estat influït per vosaltres. Sí? Home, el públic, el nostre públic és sobirà. El públic és sobirà. Cadascú pot opinar i pot dir la seva. Nosaltres ho hem posat sobre la taula. Si poguéssim influenciar el nostre públic, les eleccions haguessin anat d'una altra manera. Va, que us parlaré de les bestieses que deia el llibre que va escriure. Aviam. Va, que és maco. A part del fet que es banyaven amb aigua destil·lada o passaven els estius en les coves subterrànies, tenim més informació del que va explicar aquest impostor. Aviam, aquest llibre el podem comprar a algun lloc, aquest llibre de Taiwan? Sí. Oi. Ja sabeu que regalar-me. Comprem-lo, però volem una primera edició. Home, boig. Deu picar, eh? Home, deu ser car, això. Busquem-la. Pel que fa a religió, explica que els taiwanesos adoraven les estrelles fins que Déu va enviar un profeta. O sigui, primer el Déu eren les estrelles. Va, després, perfecte. Després va enviar un profeta, Déu, i ho va canviar tot. El nom del profeta no endevinareu pas. Segons el nostre amic, el profeta es deia Psalmanazar. Ah, mira, com ell. Com ell, quina casualitat. El seu déu estipula el que heu dit, que cada any se li han d'oferir 18.000 criatures. Excepte els primogènics, no, eh? Ah. No, perquè ell ho era. Val. Ell ho era i veia pensar, saps que hi ha alguns que se salvin. Clar, com que aquestes criatures no tornaven, en George troba la manera de solucionar-ho, que és la poligàmia. Va, no només l'accepta, sinó que incita la gent a que llegeixi el llibre, que els porti a terme, la poligàmia. Molt bé, endavant amb la poligàmia. Clar, perquè és veritat, si els nens s'han de matar doncs anem a fer altres. Si són les tradicions de Taiwan, s'han de respectar. S'han de respectar. El capítol 21 es parla dels somnis i auguris de la zona. Quin llibre tan interessant. Sí, sí, cada capítol va dir la seva cosa. Es veu que si somies que ets en una festa amb moltes dones, vol dir que tens molts enemics que conspiren contra tu. Sí. Sí. En canvi, si somies que dorms al costat de la dona d'un altre home... Sí. Sempre va parar una mica cap allà al mateix terreno, eh? Que... No, en George, festes amb moltes dones, dormir amb la dona d'un altre home... Poligàmia... Això voldria dir que hi ha un altre home que està amb la teva dona, pensant en la teva dona. No, i és el que diu en Peyu. Somís el que somís, ens surt mal parat en aquest cas, ens surt mal parat. Des de dones, o sigui que fatal tot. També hi ha un capítol que parla de les malalties. Aviam. Es veu que hi ha una malaltia que fa que les dones perdin el gust per tot, que estiguin totalment apàtiques. Vaja. Mira, gent del pont de Vilamora. Vilomara, eh? He fet una mica de dislèxia. A veure, va, som-hi. Quantes dones pateixen aquesta malaltia? Aviam. Opció A, les que són rosses. Ah, mira. Opció B, totes, a partir dels 18 anys. Oh, carai. Queden apàtiques als 18 anys totes, eh? Sí, sí, segons ell, no sé, algunes d'aquestes. I la C, les que han nascut coixes. Mira. Nois, és que clar, com que s'ho pot inventar tot és creïble. Neixes coix i ja et quedes apàtic de per vida. Les coixes. Les coixes. Les coixes, amb lo simpàtiques que acostumen a ser les coixes. Què? Les coixes? Sí. Opció C. Vinga, som-hi. No, que no us han dit que sempre és la B. Com voleu? Que siguin... Les coixes taiwaneses... Les coixes taiwaneses són simpaticíssimes. Són l'alegria de la vida, de la festa. Totes les noies, a partir de 18 anys... Quin puta aquest, també. Sí. Tenen aquesta malaltia. Molt bé, clar. I espera't, eh? Què passem? Per sort, segons el nostre amic, les dones són apàtiques menys per una cosa, que és el matrimoni. Ah. Es veu que el remei perfecte per curar-se és això, és tenir matrimoni, ja està. A més, no saben el que és la sífilis, perquè hi ha poligàmia, però l'adulteri està prohibit. Vaja. No sé com funciona. Ostres, està tot com molt ben collat tot, no? Sí, sí, sí. Pots estar amb altres persones, però si és poligàmia hi ha problema, però si és adulteri sí que agafes la sífilis. S'agafa també per la moral. Ha de ser distret d'escriure aquest llibre, eh? Oi, tant que ha de ser distret. Ja en què hi posarem, aquí? Mira, posaré el que em surti del pito. Sí, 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 sí.
Va, seguim. També hi ha un capítol que parla de l'agricultura. Ah, això t'agrada. M'interessa, aviam. Heu de saber que hi ha un arbre, el xarpoc. El xarpoc. Sí, que té l'aspecte d'una noguera, però, ei, la fruita que en surt, en comptes d'anar cap avall, penjar cap avall, creix de manera vertical cap amunt. Vaja. Perdona, perdona, perdona. Una poma cap amunt. Sí. Puja cap amunt, la fruita. Sí. De l'alimentació comenta que els agrada la carn crua i se la mengen sense problemes, igual que les serps verinoses, que se les mengen però no moren enverinats. No, ja ho té això, el taiwanès. Ja, cap problema. Com que va amb aigua destil·lada. Sí. Sí, sí, sí. També hi ha un espai dedicat a l'educació. A veure, Neus. Aquí parla d'una edat concreta. D'acord? Mira, gent de Manlleu, estigueu al cas. Parla de criatures de... que tenen 9 anys, en aquí. Què els passa als infants que arriben als 9 anys? Fer la comunió. Ah, opció A. Que ja es comporten com si fossin persones de la tercera edat. Sí. Opció B. Que els hi canvien els ulls i hi veuen millor. Clar, els ulls de llet. Clar. Quin fàstic! Els hi cauen, els hi cauen. Els hi cauen. Per l'amor de Déu. I els deixes a sota el coixí. I venen els angelets dels ulls. I opció C, que tenen una regressió i es comporten com nadons durant 25 dies. Ostres! Mira. La C. Ho hem vist claríssim. Perquè la gent de Manlleu i la de Taiwan tenen molt de veure. Sí. Són pràcticament la mateixa germans, cultura. Sí. Què? La C? La C. Anem a veure si és la C. Doncs no! Doncs no es veu que són com avis, Peyu, com tu! Mira, a partir dels 9 anys... Sí! Oi, me'n vaig a viure a Taiwan. Ja de la tercera edat, ja està. A partir dels 9 anys ja ets com un vell. És fortíssim, el llibre diu que ja es comporten amb la civilitat i la modèstia dels homes vells. Molt bé. Això, doncs això seria preciós. Amb 9 anys. Home, 9 anys, eh? Per favor, m'encantaria veure un nen de 9 anys mirant obres i llegint el diari. Perfecte. I tractant-te de vostè. Jo sí, si vols, te'n puc presentar algun, eh? Sempre envoltat d'aquest tipus de gent. Va, seguim, parlant de vells. D'homes vells. En sí. Jim Arrington. No sabem qui és. Bueno, no sé és un home de 90 anys. Val. Que té el rècord Guinness perquè fa una activitat concreta i és el més gran d'aquesta disciplina. 90 la persona anys. Més gran d'aquesta disciplina. 90 anys. Llavors, la gent de Lleida, els hi preguntaré quina és aquesta disciplina. Ja t'he dit, ja t'he dit 90 jo anys. Que no serà el badminton. Jim Arrington. Sí. No opció... és pas taiwanès, eh? No. Opció A. Esgrima. Esgrima. Opció B, culturisme. Culturisme. I opció C, golf. Golf. Ah, hola, bé. Sí, no, hola, bé. 90 anys hola, bé. Són forces, així. Sí, ho són. Sí, 90 anys. La meva àvia no et fa pas, això. La B. La B. La B, culturisme, la B. Eh? Sí. Culturisme, anem a veure si culturista de 90 anys, eh? Molt bé! Alegria desfermada. Hi ha hagut un esclat de joia. Sí, esclat de joia. Golf, 90 anys, ets dels joves. Sí, sí, és veritat, és veritat. Sí que és veritat, sí que és veritat. Culturisme, l'últim cop que se'l va veure trepitjar en... Ai, per trepitjar, o sigui, un campionat, participar al campionat, sí. Va deixar sorpresos tots els aficionats i també el jurat. El podeu veure, si voleu. Home, ja no és, que és el que volem. Vuitau! Oh! Eh! Un avi de 90 anys amb slip és el que volíem veure avui. Ara mateix fa menys angúnia del que pensava. Sí que és veritat. Sí. Per bons pectorals. A veure, em vaig veure un de 72 que feia... Va poc, embadornat, no? Per ser però culturista. Per... Vull dir que... Sí. Et pinten amb allò marró, no? Sí. Sí. Bueno, és que l'angúnyota per mi em va... És aquell oli estrany, aquell oli, marró... Aquell oli sí que fa angúnia. Abraçar un culturista en una exhibició, eh? Ai, però si et surt cap amunt. Quin fàstic, se t'escapa. Sí, sí, sí. Només l'han encertat els de l'última fila. Sí. Per tant, només ells podran aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! El pack de les llenties. Llenties, cigrons, mongetes seques... Mare meva, la dieta del culturista. Sí, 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 els culturistes mengen això. Mengen abans de cada... Per qui serà? Doncs per qui encerti la cançó de la Neus. Hi ha hagut una mica de free jazz, però sí. Bueno, ja sabeu quin és, no? No, no sabem. La Neus sempre varia alguna nota per despistar. Sí, per despistar, per despistar. Va, qui canta això? Sí. Son Goku o alguna cosa així. Son Goku, estan no, dient. No, és Son Goku. És una sèrie de dibuixos? Una sèrie de dibuixos. No anem pas bé, eh? No, anem gens bé. I si aquesta cantant hagués cantat l'opening de Bola de Drac, sí. Ja és l'últim que em faltava. Sí, no, i si hagués fet una sèrie de dibuixos l'haguéssim mirat semblava, tots. És que semblava, és un món d'en si... Mira, sí. Però la persona que canta no... No viu en un món d'en si ara mateix. No. Hòstia. No. Pues estem més perduts com... Sí, eh? Noi. No hi ha hagut pas manera, eh? Serà el premi desert, eh? Ostres!
podem obrir a la participació les altres dues files? Sí, sí, sí. Si algú... Què us sembla? Toca-la un altre cop, Neus, a veure, participa tothom. Doncs no, no podrem... l'he tocat bé, sí, que aquella gent d'allà... Perdona, els tocat... tècnics estan dient que... L'ha tocat perfecte. Sí, i està en mi major, vull dir que... Està en mi major, jo és el que t'anava a dir. Està en mi major, la pista definitiva. No, està en mi major. Doncs res, escolta'm, demà ja donarem dos lots de Conserves Ferrer. La cançó era... Stronger. De la... Britney Spears. Home! I am stronger than yesterday. No? Jo la Britney Spears, que està en un moment... Què li passa? Està fatal. Està pitjor que en George Salmanazar. Sí? Es veu que tan malament. Per què? Haurem d'anar en terra un dia d'aquí. Sí? Ens balla amb ganivets, eh? Balla amb ganivets. Balla amb ganivets. Es fa fotos tocant-se els pits al mig de la platja. Es gasta un milió de dòlars al mes. Sí, i no els té aquests diners, eh? Comença a tenir problemes de diners. Cuidado, Britney. Britney, si ens escoltes. Britney, if you are listening. Frena una mica. Frena. Vinga, en honor seu, mentre sigui viva, fort aplaudiment per la Britney Spears i per la Neus. Si vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Bona nit, Peyu, Jair, Neus. Mireu, m'agradaria fer la meva aportació de maneres de dir que algú no està bé del cap, però dir-vos que no és meva. L'he trobat en uns comentaris d'un vídeo d'una tia que està en un parc amb una nina fent veure que és una nena de veritat, que no sé si ho heu vist. L'he vist. Però és bastant heavy. Ui. L'expressió deia que tenia goteres al cap, aquesta noia. L'he trobat molt encertada, us la comparteixo. Apa, bona nit. Té goteres al cap, pobreta. Té filtracions. Té capilaritats. S'està parlant d'un vídeo de... Sembla que es diu Babyborn, es deien? No, Babyborn no. Reborn, exacte. Hi ha aquesta gent que es compren aquests ninos que semblen nens petits, que això valen una autèntica bestiesa. Sí, us diré que al principi es feia per la gent que havia tingut una pèrdua d'algun fill. I llavors era com una manera de... Per passar el dol. Sí, però es van passar de rosca i ara, bueno... Tu, ara estan més bojos els que... Tu fas un invent a la humanitat, en aquesta humanitat que tenim, tu fas un invent, penses que servirà per una cosa i després acaba absolutament desmadrat. Sí, tens tota la raó. Un nen reborn d'aquests que s'assembla a un nen real, 3.388 euros. Jo no els apago, Ojo, Solo hay uno. Com que solo hay uno? I ja està en dos carritos, posa aquí, M'estan llamant que vaig a comprar-ho, Ja el tenen a dos carritos. Home, perdona. Té cinc estrelles, eh? Perdona, des de quan una cosa que està en un carrito tu pots comprar-la? Això és manllevar-li a una persona. Mira, si vas més ràpid. Quina pàgina és aquesta? Aquesta pàgina és Etsy. És aquesta que venen coses... Etsy. Ui, la gent va loca amb això d'Etsy. Sí, eh? Mira les fotos. Sembla un nen, eh? Sí, no, perdona, sembla un nen mort. Sembla un nen... Mira. Aquest encara és bufonet. És superrealista. Però, Peyu, això... Hi ha una noia a YouTube que parla de com cuida els seus 14 reborns i va estressadíssima, Ai. Diu que, clar, que les tres l'havien despertat perquè n'hi havia un que estava malalt i que com és que l'altre no l'havia avisat, l'altre nadó... Aquesta persona no hauria estat tancada en un centre. No, està fent diners a YouTube, aquesta persona. Aquesta persona no... Bueno, té goteres al cap. Bàsicament. És fort. Fan bastanta angúnia, aquesta canalla. Per què es mou això? Que és un vídeo? Era un vídeo aquell. Ai, quin esglai, Peyu. Treu aquests nens morts aquí. Sí. Molt estrany. Veig que no saben fer ulls, perquè surten tots amb els ulls tancats. Això encara no ho deuen tenir. Home, és bastant inquietant tenir el nano amb els ulls oberts tot el dia. Ostres, amb el guai que era el nenuco, que el posaves adormit i tancava els ulls. Posaves dret i obria els ulls. Era com una mica satànic, però, eh? Sí, era com... Sí, a vegades quan se't feia mòbil i quedava un ull cap avall i feia una mica d'angoniota. Ah, sí, com en Justin Bieber. Quedava una mica picant l'ullet. Sí, m'aixava un ull. Vinga, va, a veure, l'Anna de Santpedor. Anna. Té una pregunta. A veure, Anna, què et passa? A veure, a mi és que us vull compartir una inquietud que tinc des d'ahir. Ah, bueno, és nova, és una inquietud nova. Sí, però no m'ha deixat dormir. A veure.
Vaig sentir el Búnquer ahir i parlàveu de, crec que un noi que es deia Rubén, que s'havia tatuat tot el cos de negre. Sí. Sí, no? Sí. Clar, jo, sí, sí. A mi això em va deixar pensant perquè jo porto tatuatge de color blau. Per cert, que no em vaig ofendre quan veu dir que no us agradaven els tatuatges de color. Quin blau és? Això ho vaig superar. Quin blau és? És blau. Blau. Però blau? Jo quan... Ah, mira, però és blau. És blau. Petitet. Però quasi no és color, això. No. A més, el tatuatge no mai acaba de ser negre. És més o menys blau. Jo sempre pensava en el vermell quan parlava de colors. Ja. El vermell, eh? És molt estrident. Sí. Doncs res, la qüestió és que això em va fer pensar que igual, com que som tan bojos últimament la societat, vosaltres creieu que pot arribar un moment que hi hagi un lloc que sigui de, com tipus barrufets, que la gent es tenyeixi... De color blau? Sí. Clar, això podria ser. És que ara m'he quedat preocupada, perquè m'ho he imaginat i és com, fa com una mica de cosa. Gent, no? Que es tenyeixin, sí, de blau. Mira. Clar, el mateix que va fer aquell nano de, sí, negre, sí, doncs que sigui de blau. I no sé si pateix racisme després. Crec, que si no vaig molt errat, que... oi que els barrufets són belgues? Sí, d'en Peyu. Que són d'en Peyu, sí. Doncs crec que hi havia una trobada internacional de barrufets i la gent ja anava pintada blava i quedaven, eh? Bueno, pintada, però no estava tatuada per sempre. Ja, no, això és veritat, eh? Però, a veure, què poses, buscant? Trobada de barrufets? Estic buscant trobada internacional de barrufets, home. M'has obert aquí... Sí. No he trobat fotos, de moment, eh? No, bueno... El problema és la barrufeta. Només hi pot haver una. Només hi havia la barrufeta. És veritat. Hi havia la barrufina. La barrufina era petita. Era més petita. I la barrufeta. Li van afegir després, però la barrufeta ja no calia que fos ni mandrosa, ni la barrufeta músic, ni res, perquè ja era barrufeta i prou. És veritat, i havia estat dissenyada per destruir els barrufets o alguna cosa, sí, així. Sí, no? Era d'en Gargamel, es veu. Hi havia moltes històries estranyes a darrere. Sí. Sí. Barrufets. Sí, sí. Has trobat la trobada de... Un moment, aviam. La plec del barrufet. Però sortiran coses catalanes. A plec és... A veure. Prova. Sí, sí. Reunió multitudinària de pitufos a França ho fan, això. Ah! Ostres! Ja valga'ms Déu, les imatges que estic veient són pitjors que les dels ninots que hem vist abans, eh? Aviam. Atenció, tot de gent disfressada de barrufets fent la conga, eh? Mare de Déu, senyor. Bueno. Mira el gran barrufet com hi va. A veure, va massa bé. El gran barrufet no està tan bé. Veig que tothom du cerveses a les mans, sí, potser. Sí, sí, sí. El barrufet bevedor. Hi ha molta gent aquí, eh? Doncs no vull saber el servei de neteja de l'hotel on vagi aquesta gent. Oh, clar, és veritat. Ai, el barrufet d'ulleres, el barrufet de les ulleres. Ai, ens hem estat aquesta... preparant durant un mes, diu aquesta dona, eh? Una mica d'alegria ens fa bé en aquest moment. Mare de Déu, senyors. Hi ha gent que no saben ben bé on caure morts al cap de setmana, eh? No, busqueu vosaltres distraccions. Sí, no? Sí, sí. Que molt bé aquesta gent. Què, no, molt bé no, Jair. No, volia, busca. De veritat, no. Perdoneu, volia defensar-ho. No ho defensis. Hi ha una web que es diu com? Surt de casa. Surt de casa. Ja està, busques surt de casa i aquí ja te diu activitats. És que anar a França... No, mira quin cel. És que mira. Us sembla un cel normal per anar a fer una festa? No, està molt no, tapat. No fa sol. I aquests pobres nens, està què? Està la canalla petits, pobrets. Uita. Oh, però... gran barrufet. Un senyor... I la de parelles que es deuen haver sorgit d'aquestes trobades, què? Com us veu conèixer? Vam anar a una trobada de barrufets? Doncs ja es veu. Ja ens vam agradar. Doncs sí, ja el teu mare tenia aquell blau tan maco. Oh, Déu meu. Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. De veritat. No, hi ha unes fílies estranyes. Sí. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Hola, bunquerins. Mira, jo sóc metge i a l'última guàrdia una senyora, quan portava 18 hores treballant, em diu «Mejor meterse a puta que a médico». Què penseu que li hagués hagut de contestar? Oh, carai, oh, carai, carai, carai. Déu meu. Aquest comentari... Creieu que anava per ofendre? És aquella gent que vol tirar un piropo i el tira malament. Ui, saps tu què creus? Vull dir? Sí, jo crec que li volia dir, ostres, carai, quina feina més sacrificada, sí, tal. I és com, bueno, Déu-n'hi-do, mejor meterse a puta que a médico, no? Ai, Déu meu. Que mira, ostres, que pots dir coses, però... També el que ho ha dit estava malalt, tinguem en compte. Però no sabem de què, poder només té un dit trencat. Ja, però són moments de debilitat, estàs baix de defenses, sí, pot sortir qualsevol cosa. Poder li faltava sucre en aquella persona, és veritat. A veure... Poder anar medicat, la morfina a vegades també. El meu avi va haver un moment que deia unes coses que deia, avi, cuidado que alguna noia se'ns enfadarà al final. Sí, sí, que és veritat que si et fots molta cortisona i arriba un moment que no saps ni qui ets, compte amb això. Bueno, aviam, ser metge és vocacional. Sí. L'altre, en principi, no. Què trobeu més dur, metge o infermer?
Perquè... Infermer, home. Infermer. Jo també ho penso, eh? O sigui, el que veuen les infermeres... És gros, eh? Perquè el metge, el que li arriba ja, ha set filtrat ja. Sí, sí. El primer no, filtro... No li vull treure mèrit a cap metge no, del Manguard. No. Però el sedàs primer... gros el passa l'infermer. El filtro el passa l'infermera. Sí, sí, la... Sí. Llavors... la gent que està allà fent el triatge, que no té per què veure segons quines coses, només està preguntant. La persona que està fent triatge. Ja, a vostè què li passa? No, miri, m'ha sortit això. No, guardis això. Expliqui-m'ho sí, i jo ja ho escric. Jo, les infermeres, jo, de veritat, o sigui, monument és poc, perquè, sí. De veritat, sí. No, o sigui, i mai, la cara mai és d'esglai d'una infermera. No, és i increïble, i això que a vegades algú té mal al peu i se't despulla per complet, eh? Sí. Uita, aquí el peu! Però, senyor, sí, però per què s'està rient? No, és que no tinc per què veure-li el cul a vostè. Hi ha gent que de seguida, noi... Sí, o que es pensen que les vacunes són al cul, de seguida ja t'està ensenyant el cul, moment. Sí. A veure, que és el braç, senyor, sisplau. Moment. I la bata aquella, el tall va per darrere, que n'hi ha que... Cuidado. Sí, veterano. Veterano. Es posa al revés, això. Ostres, on te vas? Josep Maria. Què és aquesta alegria? No. Sisplau, eh? Us penseu que allò és xauxa i no. Neus, aviam si algú vol fer alguna pregunta. Sí, mira, la Maria de l'Estartit. Maria, què et passa? Aviam. Bueno, jo més que una pregunta, tinc una proposta. Ah, com ja sabeu, pel llistat d'oficis, treballo en un hotel, així que si mai voleu sortir del búnquer i voleu venir a fer el programa a l'Estartit, esteu convidadíssims. A un hotel? Un hotel. Explica'ns alguna cosa d'algun hotel. Va, una anècdota. Sí, perquè sempre passen coses als hotels. Anem a preguntar sí. Perquè ens ha convidat a l'hotel. És teu, l'hotel? És familiar, sí. Oh! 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 Ara es posa interessant la cosa. Ets família d'en Pere Aragonès? No. Tenen hotels, la família d'en Pere Aragonès? I altres coses. Oh, carai, sí, no sabia pas. Sí. I què, un hotel? No tenim hotels, tenim hotels. Hotel. Bueno, ja en teniu més que nosaltres. Exacte, sí, ja en tens un més que jo. Què? Has vist alguna dutxa amb aigua blava? Perquè és un barrufet d'aquells que hi ha anat. Un barrufet a l'Estartit, eh? Jo conec una... He vist una persona despullada baixar la recepció, això sí. Ah, mira! Bé, l'Estartit. L'Estartit fa calor. L'Estartit fa calor, és aquell ambient. I per què? No se li va preguntar per què anava despullat? Bueno, no sé si estaven en unes condicions de poder respondre. Ah! Gaire coherentment. Ja. Jo conec una gent que tenen una cadena d'hotels i que hi van molta... Bueno, hi van gent d'aquests alemanys, sobretot, sí. Que són granadots, hi ha viatges de jubilats... I diu que hi ha un tant per cent alt que entren i no surten, eh? M'ho dius de veritat? Mira, anava a dir quins problemes et pot portar un alemany. O cap, perquè simplement has de trucar al forense. Sí, sí. Ostres, no, t'ha passat alguna vegada això? No. No a mi particularment, però sí, als meus pares sí. Mira, veus? Mira. Allà, se'ls ha quedat ben esterracat, allà. Això és que si estava bé. Sí, exacte. Sí, molt feliç, eh? Doncs, tu has d'agafar per aquest cantó. Mira. Sí. El nostre hotel és com l'eslògan de la porta. Aquí pot morir-hi bé. Clar. Aquí morirà a gust. Tu, si has de morir, no te'n vas a un lloc que hi estaràs a disgust. No. Te'n vas al millor lloc possible. Com els elefants. No, aquí són aquests elefants. Sí, sí. Sí, van allà a un lloc que els agrada i allà... I si tenen allò que diu no molestar a la porta, li cobraran? O sigui, es mor el dia 1 i si està 5 dies? Bona pregunta. Si hi ha el cartellet de no molestar, en quin moment et preocupes? Pudor de mort? Home. Aquest seria un motiu. Però abans, es podria pensar abans? A veure, abans, si en el dia de sortida no surt, potser també t'ho planteges. Clar. Escolta, jo he dit que no molesti. Ja, però fa una setmana vostè que hauria d'haver pagat. Vas a picar a la porta. Hi ha gent que es dedica a canviar aquells cartellets de costat, eh? Què dius, home? Què dius? Jo tinc un amic que la seva distracció quan va d'hotel és anar passant pel passadís i on posa no molestar... girar-ho i limpiar l'habitació. Molestar mucho. Molestar muy fuerte. Molestar fuerte. Hi ha gent que té aquest mal. Però a veure, que se'n vagi... I aquest hotel que vol dir que pot anar al mitjà. Ell li fa gràcia, això. Però que vagi fora a fer una mica de turisme. Noi, què hi vols fer? Mira, cadascú es distreu com pot. No, i tant. I què? Després riu una estona? Sí, ell és feliç. Imaginant-me. Clar, perquè no ho veu tampoc. Sí. Els hotels. Ens agraden els hotels. Com es diu l'amic? Perquè el dret d'admissió potser ens el plantejarem. No, he de conservar el seu. L'amiga soy yo. Sí, no. No, només diré que es diu Joan, però el cognom no el puc dir. Escolta, i a mi el que m'incomoda una mica dels hotels és el sistema d'interruptors, masses interruptors. I sempre hi ha un llum a l'entrada, que no sé per què li poseu, que no crec que sigui necessari, que des del llit no s'hi pot accedir. Llavors, és veritat. Hi ha un moment que tu fas un blackout, que ho tanques tot, però hi ha aquell que t'has d'aixecar a tancar el llum de l'entrada. És tota la raó. Mira, fa poc vam anar a un hotel que tenia...
com 5 tecles diferents amb el tipus de llum que podries triar a l'habitació. És veritat. Trabajo. Trabajo, descanso, romàntic. Era barat l'hotel, eh? Bé, bé, ens vam gastar els partos aquí, eh? Era barat, sí. Bandidos. Escolta, no aneu a hotels baratos. No. Per què no? No. Per què no? La quantitat d'hotels barats que he anat jo. Sí? Déu meu! Sí, però veit, ara bé que vas aquest dels interruptors, eh? Home, no ens farem pas cap més. Bé, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam, què tenim? Aviam, el campanar de l'església vella de Sant Romà s'ha esfondrat. Cuidado. On és? Segons les primeres informacions, la causa de l'esfondrament es deuria a un error humà del personal que duia a terme la restauració de l'església i els treballs d'adequació a la zona per la construcció d'un gran centre comercial. Escolta. Això és Sant Romà de Sau, eh? És el campanar del pantà de Sau. Oh. L'esfondrament de l'església, datada del segle XI, suposa la paralització del projecte i probablement la seva cancel·lació definitiva, ja que precisament va tenir força problemes per aconseguir la llicència de construcció arran dels riscos que suposava per les ruïnes de la zona. Mira, vaja, que hagués sigut maco el centre comercial del Pantano de Sau, noi, però... Sí, doncs sí, que... espero que ho vegin els nostres ulls. Sí, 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 ara que explotar econòmicament un pantà és de molt mal gust. Ara sí. Bé, nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau! Adéu-siau!